Podem dir que vull comunicar-me. Com està geolocalitzada, pot dir quanta gent en aquest moment o durant l'últim temps ha dit que vol comunicar-se amb altra, perquè necessita parlar i simplement dient que jo vull comunicar-me. L'aplicació es diu Keiràs, Careus, i és una aplicació basada en un canvi del punt de vista de la seguretat. Fins ara, totes les aplicacions de seguretat estan basades en el software, el sistema que intenta solucionar un problema teu. Hi ha competències com el Pi5 o Doctor Security, i la nostra canvia perquè és una protecció social. La gent s'implica en el teu problema. Per tant, no és només el software, el sistema, que avisa d'un problema, que pot connectar-se amb la policia, que fa una sèrie d'avisos de la teva geolocalització, fa petits vídeos i això, sinó que avisa a la gent del teu voltant que et passa una cosa. I això és un canvi, perquè per primera vegada és una seguretat social. Tothom pot ajudar-te si vol. I això és un canvi també de concebre la tecnologia. La tecnologia és perquè la gent s'impliqui en un problema, ja sigui d'una implicació molt lleu, molt petita, o una implicació molt gran. La idea és que si tu tens un problema, li dones a un SOS i si tens l'aplicació et diu que hi ha una persona a tant metres de tu que té un problema i et dona una sèrie d'informació, que és la bateria, si aquesta persona és què tipus d'atac, i per tant tu decideixes acudir o enviar aquestes proves a la policia. Per tant, és un projecte basat en l'element social.